y al fluir la tinta, cobra vida el color, despertando en el papel las emociones que solo consigue el arte de imprimir. Gráficas Alcoy. Hacemos de la impresión un arte. Nines Artesanals d'Onil. Alta calidad y constante innovación en la fabricación artesanal de muñecas. Una empresa con un único objetivo: hacer felices a los niños. Nines Artesanals d'Onil. Alcoy te espera. Por su belleza, su cultura, sus paisajes, su sabor, sus tradiciones. Alcoy te espera. Seguim en directe quan ja són quasi les 2:30 d'aquesta jornada festera de les entrades de moros i cristians d'Alcoi 2019 i estem ja veient aquest seguici del nostre Alferes 2019, el seguici de Modesto Moïnya, aquests guerrers que han viatjat des de Santander atravessant aquests boscos fins a arribar a la localitat d'Alcoi, una localitat que rep la seva batalla al llarg dels propers dies i que aquests festers i festeres estan molt ben preparats per a ajudar tant als capitans, als ambaixadors com a mossèn Torregrossa en aquesta lluita per llevar-li el poder de la vila d'Alcoi als moros, poder pel qual el tindran aquesta vesprada amb la seva desfilada. Seguim veient el que parlàvem, dissenys molt relacionats en la muntanya. Ja recordeu que són guerrers que venen des de Santander fins a Alcoi. Pells, no oblidem tampoc aquests colors, terra, també barrejats en aquest cas en els grisos. Pells, molt de pèl també, relacionat en tot el disseny del boato a mans de César Vilaplana i el boato de l'Alferes a mans de Modesto Moïnya Domènech. Recordeu, algunes de les peces que anem a veure estan fetes pel propi Alferes 2019 d'aquesta localitat. Encara moltíssima gent als balcons esperant l'arribada del nostre Alferes. Moltíssima gent a les cadires que encara no acomiada els festejos perquè s'espera fins a última hora per assegurar-se de que ara sí que acaba tot. Sí, ara sí. Sempre ho pregunten, això sí. Veiem aquest grup de boato, aquestes caçadores que estan preparades per ajudar a Modesto Moïnya en la batalla dels propers dies. I ja tenim a les nostres pantalles ixe primer dels grans ballets, el ballet Benatriz, el ballet de Rafa Felipe. Si jo vos dia que parlàvem d'un seguici d'un trajecte tenebrós, d'un trajecte entre coses obscures, doncs ara mateix tenim l'obscuritat davant de nosaltres. Ixos animals que s'han trobat els nostres caçadors de Santander fins a arribar a la localitat d'Alcoi.
Tenim un ésser molt poderós davant de nosaltres que jo crec que a tot el món li farà un poquet de por. A nosaltres des d'ací també esperarem a veure si Nando ja ens pot contar què li sembla este primer dels ballets. Nando, no sé si a peu de carrer ja estàs veient eixa carrossa amb els llop, amb els ossos, eixe ballet impressionant. Tamany considerable, si es menjaren, a més d'un es pegaria un bo del cor. Anem a veure què és el que posen en marxa, però sí que té ese tint tenebrós que ens comentaves. Ens faltaria saber bé quina és la criatura que apareix ahí. Ha de ser algo molt relacionat amb la natura, això sí, perquè està completament pintat de verd i per damunt d'ells s'obreix aquesta roca que podem veure ara a les nostres pantalles. El que sí que és de veres que l'expectació de la gent no baixa ni un segon en un dia espectacular com aquest que ha eixit. Més que apte per estar així. Per cert, aquest ballet l'acompanya la societat musical La Tropical de Benigànim, dirigida per Juan Carlos Sempere, interpreten Venatris, de José Conejero Olcina. Doncs veiem ixe primer dels ballets, el ballet Venatris, ballet de Rafa Felipe, per cert, era precisament d'ell, ixe ésser misteriós que està entre els ossos, que està entre les membres de tot ixe ballet femení i que de segur que està temorint a tot aquell que el veu passar al llarg del trajecte fester. Per cert, sobre la música de l'Alferes, sons renovats per a la fila muntanyesos en aquest any important, amb certa influència celta, però sense oblidar-nos de la necessitat de la batalla. Així que són influència celta, però també molt guerrera. José Conejero, un amic del nostre Alferes 2019 d'Ontinyent, que va començar composant una marxa i a la fi ha creat música per a tot el seguici. Així que seguirem parlant de moltes més peces d'ell, per a un any molt, molt emocionant per a Modesto Moïnya Domènech. Davant de nosaltres teníem a ixe ballet La tia Maruja i la carrossa de la dama de l'Alferes i les seues dames. La dama la teníem davant de nosaltres, Isabel Domènech, i amb un disseny de Modesto Moïnya Domènech, del seu fill. Tenim davant d'eixa favorita de l'Alferes 2019, Isabel Domènech, emocionada, rodejada de les seues i també de molt de confeti. El ballet de Carmina Nadal
la tia Maruja. No podem oblidar-se d'aquesta peça important per a Modesto, que va ser sa tia Maruja des del primer moment, recolzant-lo per a que participara en les festes del seu poble, i així va ser. Molt emocionada a l'arribar fins a aquest punt a la dama Isabel Domènech, amb tons molt clars, amb blancs, amb els daurats, i també ixe ballet amb moltíssima relació amb els dissenys que lluís tant ella com les seues dames. Contenint-se les llàgrimes, saludant a tots aquells que la reconeixen i que ella aconsegueix veure des d'un punt tan alt en el que es troba, preparada també per a lliurar-se d'eixos ossos que s'han vist abans. És victoriosa del seu pas per terres tenebroses, per els boscs oscurs, pels quals han vingut des de Santander fins a la localitat d'Alcoi. Diferència, sobretot, dels cascos que porten les seues dames del de la nostra favorita, acompanyada per la Unió Musical d'Alcoi, dirigida per Iñaki Lecumberri, interpretant la tia Maruja de José Conejero. I que també li dona més espectacularitat, si cal, ja de per si espectacular ballet, i els vestits que porten la dama del cap de l'Alferes i les seues acompanyants. Impressionant, aquest primer gran disseny dels poquets ja que ens queden per comentar al llarg d'aquesta jornada de matí, ja quasi de vesprada, dels guerrers de la Creu. Hem parlat primer d'aquest ballet Venatris de Rafa Felipe, impressionant. També el ballet La tia Maruja de Carmina Nadal. Hem vist la carrossa de la dama de l'Alferes, d'eixa mare emocionada amb eixa àguila, una representació increïble per calcular des de l'aire què és el que els esperava en Alcoi. Doncs els esperava a tota la gent de peu per aplaudir, per a donar suport, per a donar aquest calor necessari tant per a elles com per a la favorita, acompanyades totes elles per la Unió Musical d'Alcoi. Després veiem les rodelles de l'Alferes a cavall i un grup de cavalls amb banderes. Les rodelles, Andreu i Mario Muñoz Navarro i Sergi Galvis Navarro, amb disseny també de Modesto Moïnya Domènech. Els veiem a lloms de cavalls negres. Tenim també aquestes protectores dels més xicotets per tal que no els passi res en la seva desfilada pels carrers d'Alcoi, des de Santander, recordem, una història basada en aquest viatge per les muntanyes des d'allí. Ara tenim aquest ballet Arquia, el ballet d'Imma Cortés, les guerreres muntanyeses, amb les seues millors vestimentes, reten culte i adoració als seus protectors i festegen l'entrada triomfal a la ciutat. El vestuari que estem veient a les pantalles ja en eixe ballet. Bé, abans comentar de nou eixes rodelles de l'Alferes a cavall, Andreu i Mario Muñoz Navarro i Sergi Galvis Navarro, que han volgut acompanyar-lo al dia d'avui també. Ara sí, aquest vestuari amb metalls, el casc, les ombreres, els manguitos, les botes, el cinturó teixits brodats sobre el vellut de cuir i la capa brodada en 2 tons, acompanyades també d'eixes figures, alguna d'elles amb el cap decapitat.
Tenim moltíssimes plataformes per a un altre dels ballets increïbles. Jo crec que com a punt i final d'aquesta entrada dels cristians està sent inoblidable. Moltíssims ballets. Ja podem veure més càrrecs per darrere d'aquestes grans figures dels protectors del nostre Alferes 2019. Aquest ballet estava representat per les guerreres muntanyeses. Per cert, el ballet Àrquia, amb coreografia de Sandra Ardaiz Cortés i Imma Cortés, mare i filla. Les dos amb moltíssima tradició al capdavant dels ballets a la seva ciutat. Sabem moltíssim del que també agrada a tots aquells que ocupen els seus seients i també el que agrada a la gent que segueix des de casa aquesta retransmissió. La marxa que les acompanya, Àrquia, creada per a l'alferesia també, estrena absoluta al carrer, composada per José Conejero i la interpreta l'agrupació musical El Rebuig. Doncs ja tenim a les nostres pantalles a tots aquests cavallers, a aquests amics del nostre Alferes 2019 dels cristians de la fila muntanyesos, amics que han compartit aquests festejos amb Modesto des de que es va assabentar de que efectivament, com havia desitjat, ell anava a ser l'Alferes d'aquest any. Doncs així els tenim a tots, portats per aquests membres també del Boato. Sempre agrair des d'ací a aquesta gent que col·labora per fer d'aquest moment algo tan imborrable, algo tan increïble. Dissenys realitzats per el nostre amic Modesto, el nostre Alferes, que per cert es dedica al disseny de vestuari, i d'ahir també que hagi volgut complir també el somni de fer el disseny del seu càrrec. Estem veient al llarg d'aquest seguici la presència de molts animals. Hem vist d'aixòs ossos del misteriós bosc, hem vist d'aquesta àguila també, que conduïa a la favorita i a les seues dames també per a conquerir Alcoi. I no vos separeu de les vostres televisions perquè encara ens espera la presència d'un important animal que és el que conduirà a Modesto Moïnya
a aconseguir per fi el somni d'arribar fins a la plaça de la seva ciutat i saludar a tot el món des de lo més alt i saludar com a alferes dels muntanyesos 2019. Salutacions d'aquests membres dels cavallers, d'ixos protectors del nostre alferes d'aquest any. La gent que espera amb impaciència que aparega el nostre alferes d'aquest any, de les tropes cristianes. I ja el veiem, ja les nostres càmeres estan agafant aquesta perfecta imatge, molt escalonada. Això sí, si podeu veure en aquest moment tots aquests cavallers fent camí a la gran carrossa espectacular que ja podem anticipar-los, que ja vosaltres veieu des de casa, amb ixe Modesto Moïnya damunt d'un cap de llop, que és el que l'ajuda a que arribi des de Santander amb totes les seues tropes fins a arribar a terres alcoianes. Això sí, ben protegit, com esteu veient a les pantalles. Disseny en capes roges, també representatives el roig sempre de la batalla, i sense oblidar-nos dels metalls del pèl, en aquest cas blanc, i molt de contrast entre rojos, entre els blancs també, el metall que també és molt agraït a aquestes hores, i damunt en el sol que està caent, que el que fa és que brillen molt més, fa d'aquests dissenys algo molt gran. I ara sí, tenim aquesta gran perspectiva del nostre guerrer de Santander, del nostre alferes, dels muntanyesos, de Modesto Moïnya, alferes cristià muntanyès 2019, saludant a tota la gent que està als seus balcons, saludant també a les càmeres que estem retransmetent en directe el seu seguici, rodejat dels seus, d'eixos cavallers en el casc, també amb motius animals. Modesto feliç, un Modesto molt, molt emocionat, amb maquillatge. Molts metalls són els que l'acompanyen. Un disseny, per cert, recordeu, creat per a ell. Ara mateix creat per i per a ell. Ell mateix s'ha dissenyat aquest traje que lluís en el dia d'avui, que lluirà també la resta dels dies grans festers. Acompanyat per tots els membres d'eixe seguici en tonos verds, representant també com si fora eixe bosc que porta el cap de llop. Una imatge impressionant la que ens ofereixen les nostres càmeres, saludant. Modesto no para de saludar a tot el món quan ja arriba a un dels moments més importants per a ell, que era l'arribar fins a la plaça d'Espanya. Un traje molt guerrer i, per cert, a Modesto l'acompanya el cor de Santa Maria d'Ontinyent, dirigit per Roberto Esteve, i l'agrupació musical d'Ontinyent, dirigit per interpretant muntanyès de José Conejero. Modesto Moïnya, portat per els costalers, representant d'aquest bosc des de Santander fins al Coll. Nando, conta'ns un poc com s'ha viscut l'aparició del nostre Alferes 2019. Espectacular, amb aquest seguici, amb aquest boato acompanyat de molts i molt variats animals. De fet,
Aquesta és la línia que ha seguit Modesto Moïnya en aquesta mostra del poderío dels muntanyesos que ha posat en escena amb la seva presència resina arribada a la plaça d'Espanya i acompanyada més per un cor espectacular que tenim ara mateix davant de nosaltres. Més de 60 persones, com comentava, són les que porten damunt dels seus muscles la carrossa amb el llop de l'Alferes, que ha arribat també sent rebut amb una gran ovació per part de tota la bandeja, per part de tota la plaça d'Espanya, que serà rematada ara quan passe per davant de la llotja d'autoritats i més encara quan continue cap a baix pel carrer Sant Llorenç i per l'avinguda País Valencià, aprofitant un dia que a bon segur recordarà per a tota sa vida. I Nando, ara precisament és una rabosa la que adoctrina a aquest grup del Boato a missa peça interpretada amb les panderetes. Sí, i a més amb un nodrit grup de percussionistes, totes elles xiques que estan posant el soroll, la música, per damunt de la qual s'acompanya la presència de Modesto Moïnya de l'Alferes dels Muntanyesos en aquest 2019 a la ciutat d'Alcoi en un matí absolutament increïble que ha fet el sol encara lluir més si cap en aquesta jornada de dissabte hacia la ciutat d'Alcoi, avui convertida en capital de la cultura i les tradicions dels moros i cristians, declarats, com hem comentat al llarg de tot el matí, ja bé d'interès cultural immaterial en el seu conjunt, un fet únic en l'espectre fester dels moros i cristians. Per cert, seguim veient a les nostres pantalles d'aixòs cavallers. Repassem qui són. Lucas Giner, Sergi Seguí, Mauro Colomina, Javier Laseras, José Cabanes, Jorge Doménech, Daniel Ferrandi, Eugenio Raduán, Dani Miranda, Jorge Campos, Francisco José Yepes, Antonio Rodríguez, Jorge Moreno, José Ignacio Seguí i José Ángel Muñoz, tots els ixos cavallers que ja han conquerit, jo crec que el cor de tots els alcoians, alcoianes i tots els turistes que ocupen ixes cadires. Per cert, es van esgotar fa molt poquet ixes cadires que el que fan és que els festers encara disfruten molt més d'aquest dia tan emocionant de les entrades, el gran dia en el que ja mostren ixos dissenys espectaculars. En aquest cas, recordem, estem veient els cavallers, els més grans amics de Modesto Moïnya, del nostre Alferes, a les nostres pantalles, quan s'han aturat en eixa tribuna d'autoritats que també està de gom a gom esperant rebre de peu a l'últim dels grans càrrecs del matí. Per cert, a les 5 comencen els festejos aquesta vesprada i nosaltres seguirem en directe per contar-los tot el que va succeint a aquestes terres que ara mateix estan a mans dels cristians. Jo crec que com a valoració molt positiva i donem l'enhorabona a tots els càrrecs, a aquestes esquadres, per l'espectacle que ens han fet disfrutar el dia d'avui. Acabem amb aquest gran seguici muntanyès amb moltíssimes coses relacionades amb la muntanya, com bé s'anomena així aquesta fila. Podem veure les imatges a l'alcalde, president de l'Associació de Sant Jordi, rebent amb aplaudiments la presència de primer els cavallers i després ja de tota la gent que acompanya també a Modesto Moïnya. Impressionants les imatges que ofereixen les nostres càmeres des de punts alts, com ara mateix estem veient. Moltíssima gent ha participat en el seguici del nostre Alferes 2019 i la veritat és que està posant un punt i final als festejos d'aquest matí impressionant. I tot això mentre esperem la última de les grans esquadres, l'esquadra de negres de la fila muntanyesos. Anem a anomenar a aquests esquadrers: Vicente Gisbert, Juan Vicente Reig, Emilio José Erum, Emilio Erum, Juan Felipe Balaguer, Juan Acosta, Rogelio Mira, Javier Cabanes, José Luis Sánchez, Francisco Moltó, Pedro Juan Cardenal y Miguel Richard
són els membres d'eixa esquadra dels muntanyesos. Seguim veient ixe alferes que està demanant que s'esperen. També voldrà anar a ritme pausat per tal que així puga veure els esquadrers. Ajo, una cosa de dir-te. A veure, Nando, conta'ns què ha passat. Per a que veges la maniobra que estan duent a terme els costalers de l'alferes, que han de agachar-se cap avall, han d'esclafar-se cap al piso per a facilitar el pas de l'alferes per davall dels nombrosos cables que els diferents equips de televisió tenim desplaçats hacia aquesta plaça d'Espanya i rebent, gràcies a aquesta maniobra, una nova ovació, Modesto Moïnya, per part del públic hacia la plaça d'Espanya. Bé, un trajecte llarg el que han hagut de fer aquests costalers, no? Des de Santander fins al Coi. Després espere que tinga preparat per a ells un gran banquet. Això sí, quan acabe aquest seguici. Per cert, el seguici s'acaba en el carrer País Valencià. Encara els queda un ratet de feina als que porten el nostre alferes, l'últim càrrec del dia d'avui. I ara sí, ja veiem aquesta gran esquadra última d'aquest matí. Ja la tenim, l'esquadra de negres dels muntanyesos 2019 es va formar fa més de 2 anys per la llista corresponent que marca la seva fila, sent inicialment un poc distinta i després de la baixa d'alguns dels membres a la fi va quedar com ara us mostrem. El canvi substancial pot ser fou la inclusió del cap batedor Juan Acosta, gran acert per a tots. Ens contaven els nostres esquadrers, per cert, informació facilitada per un d'ells. El disseny del traje fou una decisió unànime de tots després de l'exposició de diversos dissenyadors de gran nivell, sent elegit el presentat per Antonio Aracil, al que tots els membres li van donar el primer vot. Molt acertat, per cert. Pensaven que seria un gran traje que causaria una bella i novedosa sensació sense deixar la seva essència muntanyesa, sempre present en els dissenys que la seva fila ha mantingut al llarg dels anys anteriors. La música tenen la sort de desfilar amb una marxa cristiana que ha sigut dins de la seva esquadra, que ha nascut dins de la seva esquadra durant diversos mesos. La idea d'un dels esquadrers de Rogelio Mira de composar una marxa per a l'esquadra va ser acceptada des del primer moment per tots. Precisament d'aquest suport van néixer els compassos i va anar desenvolupant-se per arribar al que és avui. En ella trobem episodis que són motivats pels propis esquadrers que amb la seva opinió han influït en el resultat final. Un altre aspecte fonamental és la confiança que l'Alferes 2019 Modesto Moïnya ha disposat en la seva marxa per tal que s'incluïsca en un CD que recopila els temes més característics dels muntanyesos i les novetats de l'alferesia, així com l'aportació fonamental del compositor José Conejero, la influència del qual ha estat clau per al resultat final. Nando, m'agradaria que ens contares a peu de carrer ixe disseny. Com veus tu les cares de la gent? Està sorprenent-los? Què penses? Jo crec que les milers de persones que ja han avui a la ciutat d'Alcoi no han deixat de sorprendre's. Des de les 10:30 del matí que ha començat aquesta entrada cristiana fins ara hi ha hagut molt nombrosos moments àlgids en aquesta primera de les 2 entrades a les que assistirem avui. Aquest és un de nou, a més, amb aquestes tonalitats verdes que recorden a la muntanya i també amb metalls i cornamentes que lògicament el fan encara més novedós, encara més cridaner per a totes les persones que hi ha així, que a més també van acompanyades per una bona quadrilla de percussionistes que també van precisament ataviades al fil de motius naturals. Abans hem vist a molts animals acompanyant a l'alferes dels muntanyesos. En aquest tram final són els vegetals, pareix més els que l'acompanyen. Si bé, recordeu, tenim aquestes cornamentes que pareixen de cèrvol en aquest traje de l'esquadra especial dels muntanyesos. Gràcies, Nando, per els teus comentaris al llarg de tot aquest matí, comentaris que ens han ajudat a entendre un poquet més ixos boatos distints
ja que les càmeres ens transmeten tot, pareix que estem ahí a peu de carrer amb tu, però clar, no és igual el viure-ho en directe, el quasi palpar cadascun dels dissenys que hem vist al llarg de tota aquesta jornada partida, això sí, ara mateix ja veiem eixa carrossa de tancament amb el cop i els xiquets, el cop d'aquest any Germán Oltra, i aquests 4 muntanyesos a cavall, que són els encarregats de tancar aquesta entrada dels cristians. Jo crec que molt positiva la gran nota que ha posat aquesta Alferesia 2019 ha estat, jo crec que de sobresalient, d'excel·lent, i nosaltres ens agradaria de nou donar les gràcies a Nando, dir-li que descanse molt bé perquè a les 5 i poquet tornarem en directe també per comentar què ens han preparat les tropes d'Al-Azraq en el dia d'avui. Nando, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, com sempre, Ajo, per estar narrant-nos pas per pas i amb tota la informació, amb tots els detalls, aquesta entrada cristiana. Com dius, ara a descansar una estoneta, també a recarregar forces gràcies als nostres companys, als nostres amics de Los Pollos, i en una estoneta estem així, com deia, per assistir a la segona part d'esta gran representació del que va ocórrer a ser la ciutat d'Alcoi a l'any 1276, en aquest enfrontament entre les tropes cristianes de Jaume I i les mores de l'Arrac. Estarem així, com sempre, a peu de carrer per a contar-los a tots vostès, a tots els que no puguen estar així, perquè recorden que així avui s'estima que hi ha aproximadament 200.000 persones assistint presencialment a aquest gran espectacle. Per als que no estan, com sempre, nosaltres així estem amb totes les ganes per a contar-los-ho. Estàs per a partir de les 5. Moltíssimes gràcies, Nando. Nosaltres hem de dir que comença aquesta entrada mora a les 5. Tots aquells que vulgueu anar fins al partidor per veure-la encara esteu a temps. Nosaltres connectarem més o menys sobre les 5:15, 5:30, en el moment més o menys en el que ja comencen a sentir-se aquests primers acordes del que serà la capitania de la Magenta 2019. Tenim ja moltes ganes de veure tot l'espectacle que ens tenen preparat. Encara els carrers estan de gom a gom rebent l'esquadra especial dels muntanyesos als carrers d'Alcoi i nosaltres quasi estem acomiadant-se. Volia donar les gràcies als que ens seguiu a través de TVA, a través de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, agrair a la gent que ens seguiu a través de SAP, i nosaltres de nou us convidem a seguir-nos a partir de les 5:15, 5:30, així a TVA aquesta vesprada, que seguirem parlant de molta més festa, tradició dels moros i cristians d'Alcoi. Seguim parlant de festa dins de molt poquet. Alcoi te espera, por su belleza, su cultura, sus paisajes, su sabor, sus tradiciones. Alcoi te espera. Y al fluir la tinta, cobra vida el color, despertando en el papel las emociones que solo consigue el arte de imprimir. Gráficas Alcoi. Hacemos de la impresión un arte. Nines Artesanals d'Onil. Alta calidad y constante innovación en la fabricación artesanal de muñecas. Una empresa con un único objetivo: hacer felices a los niños. Nines Artesanals d'Onil.